Jordi Rovirosa, conductor de l'acte d'aquesta tarda, a la presentació de Terrassa com a ciutat del bàsquet català 2012. Jordi, després d'altres anys, des de l'any 2000, tenim aquest esdeveniment per part de la Federació. Què s'espera de Terrassa com una ciutat poder una mica més gran que certes altres ciutats que han agafat aquest acte? Jo crec que la ciutat catalana del bàsquet va tenir un començament amb dubtes, una mica lent, és normal. Però d'uns anys ençà ha agafat una volada molt gran. Jo crec que Terrassa ha de ser la culminació. Primer, per la importància de la ciutat, que és molt gran, i després pel fet de fer-se el centenari del bàsquet, que és una cosa molt important que es va esdevenir a Terrassa fa 100 anys. Molt important, suposo que haurà tingut alguna cosa a veure amb aquest, entre cometes, diguéssim, regal de la Federació Catalana a la ciutat de Terrassa. I molt important, Terrassa també no només com a ciutat amb els seus clubs històrics, que alguns han anat desapareixent, sinó com a exportadora de jugadors, d'entrenadors, de gent relacionada amb el bàsquet. Jo crec que tens tota la raó, amb el bàsquet i de fet amb molts esports. A mi que m'agraden molt els esports diversos, doncs anem a espategar Terrassa cada 2 per 3. En bàsquet, efectivament, amb alguns noms il·lustres, com el Joan Peñarroya, el Marc Rubio, etc. Però jo crec que és el nivell esportiu d'aquesta ciutat que és especial. I t'ho dic amb coneixement de causa, perquè jo tinc molts amics de Terrassa, he fet, per exemple, molts anys a les transmissions de hoquei, soc soci del Club Esportiu Terrassa de hoquei i conec a fons el nivell esportiu de la ciutat. Jo crec que és evident que la Federació ha volgut fer aquest regal a Terrassa, d'altra banda un regal amb retorn, segur. I imagino que molt agraït amb que t'hagin demanat que siguis tu qui sigui el fil conductor d'aquest esdeveniment de presentació, de cara sobretot a poder donar més importància a aquest esdeveniment. Indubtablement. Per mi és un orgull estar aquí i és un honor. Nosaltres parlem molt de la ciutat catalana del bàsquet perquè faig una mica com vosaltres, no? Sí, m'agrada l'NBA, faig NBA, però m'agrada parlar del nostre bàsquet, m'agrada parlar del bàsquet de formació, m'agrada parlar de les coses que es fan a Catalunya, m'agrada anar a Memphis, m'agrada anar a Los Angeles i m'agrada venir a Terrassa. M'entens? No només una cosa no treu l'altra, sinó que una cosa s'alimenta de l'altra. Comentàvem abans amb en Jordi Martín i també amb en Jordi Ballestà que és molt important la implicació dels equips, de la gent i sobretot de la gent jove de la ciutat. Evidentment. No és fàcil. No és fàcil. Estem en una època en què la gent no acostumava a llogar-se de casa, saps? Jo recordo quan era petit que no em perdia cap esdeveniment. Em colava, perquè no tenia calés, i em colava als llocs, però em colava. Ho aconseguia entrades. Ara és més difícil. Però jo crec que aquí aconseguirem aquest tema que en altres llocs probablement seria més complicat. Penses que a la resta d'Espanya aquest tipus d'actes puguin tenir la importància que se li dona a Catalunya realment? No. Vull dir, Catalunya és diferent en aquest aspecte. Jo crec que nosaltres som millors. Tenim una federació que és la que funciona millor, que és la Federació Catalana, amb moltíssimes fitxes. Es juguen 3.200 partits de bàsquet cada setmana, cada cap de setmana a Catalunya, que això, vaja, no es dona enlloc. Això probablement tindria èxit amb molt de suport econòmic que s'ha donat de les funcions públiques en diverses ciutats o comunitats autònomes, però no de motu propi, segur. Vaja, parlo en coneixement de causa, no. Doncs moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres. Esperem que disfruteu d'aquest any com a Terrassa, com a capital de la ciutat del bàsquet català. Molt bé. I informarem. Això esperem. Informarem. Segur que sí. Gràcies. Molt bé.